Vale, sopla fuerte. Venga, fuerte. Vale, muy bien, vale, vale. En Tomàs es sotmet a una prova per determinar quant de monòxid de carboni té el seu cos. Ha sortit una quantitat alta, un 4,8% de la seva sang està ocupada per aquesta substància. Ha intentat deixar de fumar en diverses ocasions, però ha recaigut. Empecé a fumar otra vez, sí. Un cigarrillo y estuve 10 días sin fumar. Sí. Y ahora lo que le propongo es dejarlo progresivamente, reduciendo... ¿Y por qué volviste? En Tomàs du 25 anys fumant, gasta uns 100 euros al mes en tabac. És un dels 300 pacients que cada any atén la unitat de deshabituació tabàquica de Son Espases. El seu responsable, el doctor Biel Jaume, explica que el més important per començar el procés és determinar quin tipus de fumador acudeix a la consulta per fer un tractament individualitzat. Llavors hem de saber si és un tipus de fumador, per què deixa de fumar, per què vol deixar de fumar, si fuma perquè, per exemple, hi ha molts tipus de fumadors, no? Però hi ha fumadors, per exemple, que sobretot ho fan per sedació, no? Que creuen que el tabac els ajuda en el tema d'estar relaxats i demés. Els tractaments més habituals són els substitutius de la nicotina, però sobretot, pels casos més difícils, el fàrmac Vaniricline, que ajuda a superar la síndrome d'abstinència. La caixa costa al voltant de 100 euros, però l'estalvi a llarg termini és molt important. Te costa el mateix que en 2 mesos de fumar. Però el fumar, què passa? El fumar, tu segueixes fumant no 2 mesos, sinó que segueixes fumant anys i anys. Al voltant del 28% de la població és fumadora i 2 de cada 3 pacients es planteja deixar de fumar. El més important, insisteixen els experts, la força de voluntat.